passat que aneu per una urbanització desèrtica tan tranquil·lament quan de sobte us apareix a 2 pams de la cara un gos desquiciat bordant com si hagués estat posseït per un esperit maligne? Vaja, que només cal que el coll li giri 360 graus per acabar de fotre l'ensurt del dia. Un dia vaig decidir anar ben d'hora a córrer per una urbanització i es va muntar el show de l'orquestra dels Quissos amb concurs inclòs per veure qui bordava amb més passió. Suposo que es despertà mig veïnat, així que vaig decidir tornar l'endemà una mica més d'hora per veure si els animalons dormien, però de nou es va muntar un concert que semblava la banda de la festa major del meu poble. Cridanera i desagradable. Ja no vaig tornar per l'indret i vaig substituir el córrer matiner a urbanitzacions per recorreguts a la muntanya. El que passa és que m'acompanyava un veí que és atleta professional i el fetge m'acabava sortint per la boca i després tenia tantes agulletes que no em podia ni cordar les sabates. I això que anaven amb velcro. Un dia, mentre corríem per la muntanya, va aparèixer un BMW descapotable i un pallesot cridar que era massa cotxe per massa poc tio. Pura enveja. Hagués quedat més maca la frase amb rima, però què rima amb cotxe? Potser hagués estat millor dir massa vehicle per tan poc testicle, que té un punt sexual i és més picant, però és una frase igualment absurda. Bé, la qüestió és ficar-se amb els demés, encara que no hi hagi motius. Tot plegat una mica com els gossos de la urbanització, que em veien a mi com un perill, quan el perill eren ells.